En els darrers 10 anys s'ha doblat el nombre d'hortals il·legals a Ciutadella. L'esborrany del nou Pla General d'Ordenació Urbana, amb què fa feina el consistori, preveu la legalització dels hortals de 90 metres quadrats, tal com preveu el Pla Territorial Insular. Una extensió que per al Partit Popular és insuficient, ja que demana que es legalitzin els hortals de fins a 150 metres quadrats. Aquest és un dels punts del document que els populars qüestionen. Alerten que és en un 80% herència de l'anterior mandat i que no resol qüestions com la ubicació de l'estació d'autobusos o els aparcaments de la ciutat.